ara ens n'anem fins al Núria Social d'Olot. L'espai està a punt d'arrencar la seva programació cultural amb una oferta diferent i molt diversa, marcada per la música i també les arts escèniques. Like you and me. So hold on tight, my love. Apunteu-vos a partir d'aquesta mateixa setmana, els divendres a partir de les 8 del vespre, amb propostes, com hem dit, molt interessants que avui comentarem amb la dinamitzadora cultural del Núria. Marta Riera, com estàs? Benvinguda. Hola, molt bé, gràcies. De fet, aquests últims mesos, Marta, heu estat fent molta feina, el Núria, explica'ns. Sí, correcte. Bueno, ens hem hagut de reorganitzar, com pràcticament tothom. A nivell de sala, la sala necessitava d'unes reformes perquè és una sala polivalent que serveix per diversos dels projectes acollits dins el Núria Social. Aleshores també s'hi fan formacions durant el dia, pues, ha de servir com a teatre, com a espai de concerts. Aleshores el que hem fet és com, bueno, doncs hem obert finestres, aleshores així l'espai pot tenir ventilació i també ens adequem així a les mesures que ara necessitem. Després estem equipant amb nou equipament tècnic, tant de llums com de sol a sala. Hem pintat. Què més hem fet? Bueno, ha sigut tot un procés, no? Diguéssim, i segueix aquest procés, diguéssim, estem millorant també la il·luminació, també s'ha renovat de l'espai, i la intenció doncs és dotar aquest espai doncs perquè serveixi als diversos projectes acollits al Núria, entre altres la programació cultural que comencem aquest divendres. Exacte, com dius, al Núria hi passen moltes coses. Què té de diferent més enllà del que seria, com ens explicaràs després, un espai d'activitat cultural i també un bar, una cantina? Vale, mira, el Núria Social és un espai particular, és un espai autofinançat i autoorganitzat, que consta de doncs, un espai de coworking on compartim espai diverses empreses i persones que ens dediquem a diferents àmbits. Després hi ha la cantina i després hi ha aquesta sala polivalent que serveix per diverses activitats, tant activitats continuades com programació cultural, com formacions, com deia. El que comparteix d'alguna manera el Núria Social és que tots els projectes que estem allà compartem uns valors d'alguna manera i una manera de funcionar doncs molt transversal, col·laborativa, vinculada a l'economia social i solidària, també una manera de funcionar participativa en el que tothom hi té una manera d'alguna manera veu i vot, i que aquests projectes s'enxarxen en certa manera i al final el que busquem és pues, promoure també una certa transformació social, cadascú des del seu àmbit. No? Aquesta diversitat també ha fet que us veieu afectats des d'àmbits molt diferents, no?, per tota aquesta crisi. Primer, suspenent una part de la programació cultural, però també en altres aspectes. Sí, totalment. Per exemple, la cantina oberta de dilluns a divendres, doncs al migdia ha hagut de tancar per ara, per als temes d'aforament. Tanmateix, sí que hem reformulat aquesta programació cultural que ja es va iniciar l'any passat i el que fem ara és convertir-ho en un cafè-teatre. Aleshores entrarem les taules a dintre aquest espai de la sala i bueno, donarem la possibilitat que el públic pugui consumir i pugui tenir un espai d'oci i de cultura. Per tant, sigui un espai d'oci pues, diferent d'un bar en el sentit que tu vas i cada setmana, cada divendres tens una proposta diferent. Doncs això, ho combinarem tant arts escèniques com música per ara i bàsicament doncs és això, doncs tenir un espai, una cita on el divendres tu pots quedar amb els teus amics i gaudir d'art i cultura tant d'aquí de la zona com de fora. Sobre la tria de propostes que abasteixen sí. aquesta programació cultural que vol ser estable almenys fins sí. al gener, si la situació ho permet. Com l'heu concebut, com l'heu pensat i heu fet la tria de propostes? Mira, nosaltres la idea era donar una mica de continuïtat doncs, a aquesta proposta que hi havia l'any passat, però canviant una miqueta el format, com deia, aquest format més cafè-teatre i una mica més distès en aquest sentit. I aleshores la intenció és això, doncs, que sigui cada divendres de setembre a juny i que hi hagi doncs, una diversitat, perquè acostar-nos a un públic ampli. Volem crear com una programació realment accessible, que pugui anar-hi gent de totes les edats, també gent que li agradi la música, gent que li agradi el teatre, diversitat a nivell també d'arts escèniques, de poder veure tant una cosa de circ com algú de text, com humor, però sobretot que siguin propostes que connectin amb el públic i que generin una participació. També a nivell de funcionament de la pròpia programació busquem crear canals de participació, aquest és com el següent pas. Volem ser, bueno, ara som federats a la Federació d'Ateneus de Catalunya, això vol dir que també volem funcionar d'aquesta manera, doncs acostant-nos al públic i que hi hagi un sistema en què se'ns puguin arribar propostes, no? I també tenir un vincle doncs, amb el territori, amb el barri vell d'Olot, no? Que pensem que doncs, també
podem contribuir a aquesta revitalització, no?, del barri vell. La primera proposta, per exemple, Marta, és una de teatre i improvisació, humor, sobretot, sí, no?, per començar. Sí, correcte. Pensem primer que fa molta falta l'humor i fa falta tenir un espai distès de compartir presencialment. Per nosaltres és molt important que puguem viure aquesta experiència, no?, que ara tant ens falta des de tots aquests temps de Covid, de retrobar-nos, d'emocionar-nos junts, de riure, de crear pensament crític a vegades i a vegades simplement divertir-nos. Aleshores, aquesta primera proposta té aquesta, doncs és aquesta, una mica aquest caràcter molt distès, molt divertit, doncs són la companyia Tot, que fan teatre d'improvisació i a més que es basen doncs en el diari del dia, en l'actualitat, doncs per crear històries que s'estan creant en el mateix moment que les estàs veient, no? Llavors, és la idea de començar d'una manera divertida i realment crear aquest espai de relax i d'estar a gust, no?, amb els teus, perquè doncs aquest format permet estar amb el teu grup de convivència, no?, sense mascaretes, amb la teva taula i prenent alguna cosa tranquil·lament, com segurament fa temps que no fem, no? I tant. La majoria. Després ja ens n'anem l'altre divendres, el dia 11 de desembre, oi que sí, amb una proposta musical, com deies, amb aquesta combinació, d'anar combinant teatre i concerts. Sí, mira, el divendres 11 el que tenim és Tomados, que són un duet, perquè tots els concerts són de petit format, que són un duet de Girona, que porten un repertori doncs, que passa per la rumba, per la salsa, alguns boleros, també pop, i també doncs, una mica el mateix, amb aquest afany també d'entretenir, de divertir, de compartir, no? I per acabar l'any, si no m'equivoco, el 18 de desembre, una altra proposta que és, a més, una estrena. Marta, sí, en realitat és una preestrena perquè bueno, la companyia Argila Verde és una companyia realment amb molt recorregut i amb molta qualitat a nivell artístic i doncs tenim la sort que vol venir a provar i a preestrenar aquest espectacle al nostre espai. És una companyia que té la seu entre Portugal i Catalunya i que té un treball com de teatre d'objectes, de teatre visual, una posta en escena molt cuidada i una proposta per tots els públics, tot i que té un component de titelles, no és per al públic especialment infantil, tot i que pot venir un públic infantil, i sobretot una proposta molt poètica, no? Algo com molt original, que pensem de cara ja a les festes de Nadal, també és un bon moment doncs, per fer aquesta molt proposta. Molt bé, dius que tots són espectacles de petit format, diferents, com ens expliques, això també afecta l'aforament de... Sí, perquè, de fet, tot i que l'aforament és petit, encara ha de ser-ho més, no?, per la situació que es diu. L'aforament de la sala és gran. En realitat tenim aquesta sort que la sala té 200 metres quadrats, o sigui, a nivell de platea, de públic, per tant, i un aforament de 150 persones. Per tant, ara mateix, amb les restriccions actuals del 50%, poden cabre 75 persones i tenim el suficient espai perquè estiguin doncs, distanciades als 2 metres, no?, que marquen els protocols. Les propostes de petit format a nivell de concert són només a nivell de soroll, que no volem fer concerts sorollosos ni superfestius. Les propostes d'arts escèniques sí que són més grans, o sigui, a nivell artístic no afecta tant el petit format, a nivell d'aforament sí que tenim aquesta limitació, però 75 persones és ja déu-n'hi-do, estarem contents i esperem doncs, poder-lo ampliar, no? Aquest és aquesta és la nostra intenció. Esperem que sí, de moment, qui vulgui assistir-hi, per exemple, aquest divendres, ha de fer alguna cosa abans, feu un registre en el moment d'arribada, sí. Exacte, ho feu? Bueno, farem les dues coses. Sí que recomanem, sobretot si pot ser, que la gent reservi el nostre mail, que és el nuriacultural@gmail.com, perquè així també nosaltres ens preparem per rebre i per saber la quantitat de gent que ve. Tanmateix també la gent es pot presentar allà i pagar l'entrada a la taquilla sense cap problema. I bàsicament és això, simplement mirar la programació, no?, que tenim a les nostres xarxes, a Instagram, al Núria, i escriure un correu, dir quan sereu, reservem les entrades i veniu a pagar la taquilla. Hi haurà servei de bar obert, també, per tant, si hi ha gent que no vol entrar a veure l'espectacle, es pot quedar al bar on hi haurà una exposició d'un il·lustrador que és una sorpresa, que anunciarem entre avui i demà, i llavors doncs, pots venir a prendre alguna cosa de 7 a 9.30, o bé entrar després a l'espectacle. L'entrada de l'espectacle inclou una consumició i després també donarem una tapeta, o sigui que és una mica com un pla complet, doncs a 10 euros l'entrada,
doncs tens l'espectacle i la consumició. I espereu això, com deies abans, poder-ho ampliar quan la situació ho permeti, eh? Més amb un sopar, amb un format una mica més ampli. Correcte. La proposta, a més de ser cultural, volem que sigui una proposta gastronòmica. Llavors tenim un equip preparat que ha fet una proposta d'hamburgueses, de tapes diverses, d'una varietat de begudes, cerveses artesanes. El que passa que aquesta proposta, fins que no s'aixequi o s'ampliï una mica més el toc de queda, doncs l'haurem de mantenir una mica més reduïda, només a begudes i alguna tapa. Peta, i limitar sobretot l'horari, doncs, fins a les 10, per després també la gent tingui el temps, doncs, amb la seva entrada per tornar a casa, no? Que l'entrada serà, doncs, el comprovant de... Exacte. I tant. Hem comentat les propostes que tindrem fins a acabar l'any, però la programació que teniu ara de moment i que pot trobar la gent a les xarxes s'allarga fins a final de gener. De fet, heu reprogramat les propostes que s'havien d'haver fet durant el mes d'octubre-novembre, no? Correcte. Nosaltres havíem de començar el 30 d'octubre. Bueno, com tots ens vam trobar d'un dia per l'altre, vam haver de cancel·lar. El que hem fet és reubicar pràcticament totes les propostes al gener, no? Perquè el que volem és també donar suport als artistes en moments, doncs, molt complicats per la cultura. I, de fet, aquesta és una mica la nostra crida, també, que les persones donem suport a la cultura en moments en què és tan i tan necessària. I aleshores, doncs, aquestes propostes continuen de moment fins al gener, esperem continuar febrer-març, però de moment anem programant de 2 mesos en 2 mesos. Molt bé, doncs per tant diem des d'aquí a la gent que estigui pendent de les vostres xarxes al Núria Social i que us escrigui al correu electrònic si vol reservar per assistir. I des d'aquest mateix divendres, recordeu, a partir de les 8 del vespre, Marta Riera, moltes gràcies, per venir a parlar-nos. I que comenci molt bé aquesta temporada cultural. Merci. Nosaltres ho deixem aquí, tanquem la finestra. Gràcies per ser-hi un dia més i esperem que demà també ens hi vulgueu acompanyar. Que vagi bé, adeu-siau.